Ja estem a les acaballes i a la Festa Major. A banda de les desenes de concerts i actes de cultura popular, un dels moments més esperats va ser divendres amb la descoberta del Cap Gros de l'any. Va resultar ser en Valentí Grau, un dels impulsors del Festival de Jazz i el seu director artístic. Avui els tindrem aquí tots dos, el Valentí Grau i el seu Cap Gros. Comencem el Quarto de Reixa. Hola, Valentí. Bon dia, Valentí, com estem? Com estem? Bé. Tu sempre tan... Fabulós, tu. Tan fabulós, eh? Però fabulós i no, però bueno, ja ho parlem, o per què no. Després, i al final... Ja el direm al final. Al final. Escolta, Valentí, doncs va ser tu. Bueno, inesperadament, perquè pensava que no em tocava ja. Clar, jo havia sigut telecent de l'any, el meu pare va ser l'any 84 Cap Gros, amb el seu Josep Maria Ferràs, l'Adrià Font, i jo pensava, dic, bueno, potser ara ja no en tocarà a mi, això. I hi havia tots aspirants molt bons, tots de gran nivell, i vaig pensar que, doncs, evidentment, doncs, que potser no en tocaria. I per això em vaig quedar a casa. Tenies alguna aposta d'aquests 12? Tu dius que tu ja estaves com descartat, però tu pensava tenies alguna aposta... Pensava que sortiria dels... el Mallofré. El Mallofré, que havia sigut, doncs, periodista, professor de filosofia, i també va ser cantant de la primera etapa. No ho va pensar. Jo apostava pel Mallofré. Doncs no, va ser tu. Sí. Escolta'm, divendres es va donar una circumstància una mica estranya. Quan van dir Valentí Grau, tothom buscava Valentí Grau, tothom confiava que estaries per allà, però resulta que anar cridant Valentí Grau, no sortia el Valentí Grau. Bueno, jo ja... Va passar, doncs, que evidentment jo pensava que no sortiria, i a més a més, aquell dia, casualitats de la vida, a les 9 del vespre d'aquell dia, sortia un programa per TV2, un programa del Festival de Jazz de Sant Sebastià, que em feien una entrevista a mi, que ja l'havien filmada. I sortia a les 9. Jo vaig dir, home, doncs mira, posaré l'entrevista perquè segurament no sortiré. El que passa és que la meva dona va dir, escolta, posem un moment al canal Terrassa per veure qui surt al Cap Gros. I posen, diu, escolta, si ets tu. I pensava la sorpresa, vaig haver de canviar ràpidament i vaig baixar a correcuita cap a l'Ajuntament, rodolant, jo vaig dir-ho. Escolta, i quan et vas veure, què? Bueno, vaig quedar sorprès, home, sorprès. Escolta, aquí el tenim aquí, el Cap Gros, ens l'han deixat una estoneta. Sí. Tu t'hi veus? Quan... Sí. Vaig felicitar el meu Grau, també, que es diu com jo. No sou parents, no? No sou res. I el vaig felicitar perquè, evidentment, doncs, m'ha fet una obra d'art, perquè no ho fot... Home, aviam! I així que s'assembla més per les seves característiques. Jo a les meves pensava que seria més difícil de sortir, no, fantàsticament bé. I també un dato important, he de dir-te, que clar, la meva sorpresa va ser que sortir, però més m'he trobat al carrer amb gent de tot arreu, amb gent coneguda, no tan coneguda, que em van votar i gent que em va felicitar, que he quedat paradíssim, sorprès, i bueno, ja, que evidentment no sóc conegut, sí. I ara veiem imatges just del divendres. Al final, això que deies, que quan tu vas era per la tele, dius, escolta, em vaig cap allà, sí. I vas arribar tard, perquè de fet ja... Vaig anar al rato de casa... Tard en el sentit que el moment del Cap Gros havia passat, i un cop es van fer tots els balls de bastoners, gans, etc. Sí, vas poder pujar a l'Ajuntament... I vaig pujar pel dret del Zeta, que vaig dir, Jordi, dóna'm un micro que... Home, t'he d'arreglar això, t'he d'arreglar aquesta desfeta. No, desfeta no, que molta gent es pensava que ja no sortiria. I que ho vam poder refer, es van fer entrevistes, es van fer fotos, vaig baixar baix a la Raval, amb el Cap Gros, van fer fotos al costat del Cap Gros, m'ho vaig posar, no m'ho podia treure, i vaig espantar, dic, ai, jo no ho podia treure ara. Escolta'm, el ballaràs alguna vegada? Ja t'ho vaig preguntar divendres, però no el Cap Gros. No, t'hi veus en cor d'algun dia, algun acte així més oficial, sí, ballar-lo l'any que ve, per exemple, la sortida d'ofici, que t'hi veus allà? Vaig dir la famosa frase que dius, ja fot anys que la ballo jo. Això és una frase feta, no? No, no hi ha cap problema. No hi ha cap problema. Que a vegades es diu això, els personatges Cap Gros haurien de ballar-los. Bueno, jo, per fer el xou, tota la vida he estat acostumat a moments donats. Jo era molt tímid abans,
Llavors jo vaig deixar de ser-ho, perquè evidentment la meva relació amb els mitjans, en presentar els concerts, tenia d'estar després. I llavors ja vaig dir, bueno, tu s'ha acabat, tu tira per la palanca. La timidesa se'n va anar, se'n va, se'n va anar de seguida. Escolta'm, Valentí, abans comentaves que no t'ho esperaves, entre altres coses, perquè també hi ha l'Adrià Font i el Ferràs, l'últim, el Ferràs del 2006, ja no t'ho esperaves. El fet que hi hagi tres persones vinculades al jazz capgròs de l'any, com ho... Home, vaig fer una gran satisfacció personal i col·lectiva, ja que evidentment aquí hi ha tres representatius del jazz a Terrassa. L'Adrià Font, doncs... és un gran representant, tots els grups que toca, igual que el Josep Maria Ferràs, un trompetista de molts temps, i bueno, jo, doncs, dintre la meva tasca de no de músic, però sí d'organitzador, i de, bueno, de mil actes que he fet, no?, de tota la meva vida, i porto 55 anys, quasi 55 anys al peu del canó amb el jazz. Des del 62, que estic aquí, i l'he parat, eh? Perquè tu al jazz entres una mica també de la mà del Josep Maria Ferràs, no? Sí, vaig entrar, diguéssim, jo estava, en aquella època no sé què feia, estava a la llibreria, i però bueno, allò, en aquell moment perdut a la joventut, que ja ho has fet tot, jo era molt esportista, futbol, hockey, ping-pong, natació, córrer, vaig guanyar la primera volta a Terrassa, de peu, això molta gent no ho sap. La primera volta que es va fer a Terrassa de córrer, amb 6 etapes, la vaig guanyar jo. Ah, doncs això no ho sabíem. Sí, això, veus, esclar, això. I m'ho van donar, no ho digues a ningú, eh? Em van donar 55 pessetes de les antigues i una copa, perquè la tinc guardada, una copeta petita. La tinc guardada. Ah, llavors, o sigui, perquè tu éreu veïns amb el Ferràs. Érem veïns i el Ferràs, escolta, tu, aquí, mira què fas, tu, jo ja he fet unes etapes aquí, ja ho tinc molt trellat, això que, oh, els arts, estem allà al mig de les arts, escoltem, ja, com que ja sabia alguna cosa, amb els musicals, i que no ho feu? Dissabte a la nit fem uns comentaris amb discos, tal, tal, i... Doncs ja vindré. Ell ja tenia la botiga, no? També el Ferràs, els dos ja tenia... Sí, ja tenia la botiga. Vas allà un dissabte a la nit, a Vista de les Arts, que era un senyor que deia Salvador Olàs, que era el que ens va ensenyar a tots, posant discos allà, i vaig quedar atrapat. Vaig dir, carai, tu, és l'ambient. A Vista de les Arts, que era una societat intel·lectual, bohèmia, i ja tot aquell llarg, vaig respirar allà, hi ha un ambient, a tota la gent allà, gent que coneixia, i vaig dir, bueno, tu ja has ficat aquí. I llavors el Ferràs em va dir, escolta, jo me'n vaig a l'Emili, i ell se'n cuidava, era vocal de junts musicals de la part de jazz. Jo me'n vaig, però tu em pots en cuidar, i em va ensenyar una mica com organitzar algun concert, fem un al mes, i jo vaig entrar de ple, i ja està, i bum, i d'aquell dia ja... Vas ensegar ja, el tema. No, ja, bueno, ja. Com definiries el jazz? Com és la música de jazz? Que no hi entenem. La música de jazz és una cosa que tu et tens d'entrar a dintre. És una cosa que tu, quan la descobreixes, ja, doncs et comptes si t'entra dintre o no t'entra. I ves tu ja, si t'entra, després vas aprenent. Vas aprenent doncs, com són els estils de música, els músics, però primer t'he d'entrar, si no t'entra ja fotuda. Jo sempre dic que molts, home, fos que el jazz és difícil, no. És que escolto, no, aviam. Tu per captar i si vols entrar al jazz, tens d'anar a concerts. Perquè en viu, el jazz en viu és molt diferent que enlletat. Enlletat doncs, ja és molt bé, més tècnicament, escolta, tens de saber molt i ja t'ha d'agradar. Però si tu vas, per exemple, als concerts, jo vaig fer molta gent, conec molta gent, perquè és la meva feina, a dir gent, escolta, tu, això no mai a la cava. Vine, vine un dia. Escolta, tu, m'ha agradat, tornaré. Pensava que era una altra cosa. No, és això, saps? Però se n'ha de saber de jazz, vull dir, perquè el festival... Home, ja la cosa, doncs, la sensibilitat, ja tot el sentiment, tu tens d'anar aprenent, això. Vull dir, perquè el festival de jazz aquí a Terrassa, molta gent va a jazz perquè és d'aquí i va per mirar... Però no... Hi ha l'aspecte social. Vull dir, perquè és com els Castells o com el Barça, que sí, tothom en sap de... Hi ha l'aspecte social, hi ha l'aspecte social. Que diu, bueno, escolta, festival de jazz, va, anem allà, que està bé, hi ha ambient. Hi ha l'ambient, hi ha l'aspecte social, que també hi lliga, també. Clar, no podem esperar que doncs, la cava sigui una cosa totalment elitista, sinó que a vegades volem que la gent vingui gent i que n'aprengui. Per això hi ha la pedagogia, fer molta cosa de pedagogia, amb escoles, educar els nanos de petit, i per això les han trobat que potser de 1.000, hi hauran 3, doncs que diuen, ostres, aquesta és la meva música, ja està. Sí, perquè sembla que costi detectar un bon trompetista, un bon clarinetista, costa a vegades. Però ja hi ha la cosa, que ja t'has d'especialitzar,
quan tu ja has après que t'agrada, doncs tens de documentar-te, tens d'especialitzar-te, tens de comprar CDs, vinils, i bueno, ja està, i més bé l'afició. Escolta, de la mà del Ferràs, bueno, comentes que va marxar i et va encarregar una mica que t'encarreguessis, mai més ben dit. Al final acabeu impulsant un festival de jazz a principis dels 80-82. Posar en marxa un festival amb tot de noms internacionals hauria de ser molt complicat. Perquè deixem nosaltres, esclar, jo em vaig especialitzar que evidentment a l'època de la cava antiga, de l'any 71 al 84, que es va tancar la cava, van passar tots els músics, que estan tots quasi morts, músics més importants del jazz. I per això que vam fer connectar, i vaig connectar, però ho feien per carta, Ja, clar, sí, perquè... Ara, això, a carta, jo vaig conèixer una senyora que es deia Nicole Leroy, francesa, que és aquesta música que va donar un meu amic guitarrista, Marc Aliber, que era de por. Va dir, parla amb aquesta senyora que t'enviarà músics. Parlo amb cartes. Jo, Nicole Leroy, aquí, Valentino, del jazz, de Terrassa. I bueno, i m'escrivia, i què vol vostè? Tinc aquesta llista de música, deia, és impossible això, no podem pagar-ho això, què val això? I vaig acabar vam buscar sistemes, clar, n'hi havia, nosaltres no teníem subvencions a l'època, que ni una, de tota la butxaqueta. Però què fèiem? Contratàvem un músic, dèiem que era un club, que no era per concerts, que era més baratet, i després jo vaig començar a inventar, doncs, circuit. Circuit què vol dir? Doncs que aquell músic que portàvem aquí, pogués fer una ruta de sempre més concerts. A Barcelona, al Celeste, Vilafranca, Granollers... I clar, tot això va lligat, clar, això és molt llarg. Això va lligat i a més jo vam conèixer el tio número 1 del jazz que hi ha hagut aquí a Catalunya i a Espanya, que és el senyor Tete Montoliu. Clar, amb el Tete Montoliu vam fer una superamistat i senyor, aquest senyor era un luxe, tinc aquest senyor sempre d'acompanyament. El senyor que es deia Erich Peter Suís i un bateria alemany que es deia Per Víboris. Anar tots els anys aquests a la cava. Perquè vam contratar amb un músic, Johnny Griffin, pam! Es feien molts concerts a la cava, concerts del Celeste a Barcelona, Granollers, i per això abaratia una mica els costos del que es podia costar. Ja, perquè potser dient que vinguessin a Terrassa, potser haurien dedicat ja... No, perquè ens jugàvem en clubs. Clar, el caixet de club o el caixet de concerts és molt diferent. I per això a partir d'aquí què vam fer? La pregunta que et feies tu. Vam fer una col·lecció de músics, ja tu vam tenir una llista, clar, que va durar la cava 15 anys, en 15 anys la llista que vam fer. Però ja quan vinc al primer festival ja tenim tota una llista de gent important, contactes a tota Europa, i eren nous que van vindre. Però ja vaig fer com vam poder confeccionar el primer festival de jazz aquí a Terrassa. I sempre els contactava per encarta, telèfon... Bueno, ai, ja va sortir, em sembla que vam fer el Xic Corea, el Rambla, el vam fer per fax, hi havia fax, a l'Institut Industrial, on no hi havia ni fax, Vam tenir que fer un fax allà al Ted Carlin, que era un promotor de Boston, que ara me'n recordo, en memòria, i es va fallar, i vam dir, Chick Corea, volem el Chick Corea sol, que era el número 1 ja, llavors. Va costar 1 milió de pessetes antigues, que era una barbaritat. Però vam omplir el Rambla vam omplir 2.000 i escaig de persones. Sembla que deu fer un 20 anys o 21 anys, que, em sembla, 21, em sembla que veu fer el canvi de trasllat de la nova jazz cava. Sí, perquè nosaltres, això que hem pregut és molt interessant, perquè nosaltres ja consideràvem que, esclar, que el festival en grans sales està molt bé, però ara volíem fer, ja érem de cava, de club, i després vam inventar i crear, per les dimensions d'aquesta nova jazz cava, de fer un festival de club. I bé, som el primer club del món que hi ha una cava municipal. Però el fet que no sigui la típica cava allò amagada sota... No, però és una cava, home, és una cava més d'estètica, diguéssim, doncs, actual, però l'hem embrutat, vull dir que està ple de postres, de cartells, de moments importants de tota la trajectòria nostra, i això fa que la cava tingui una mica més calenta, no? Escolta, tu et coneixem per presentar el Festival de Jazz, per ser el director artístic, però has fet de tot, has fet de mànager, has fet de presentador, programador, col·leccionista, de conferenciant, organitzador de festivals, et coneixem el d'aquí, però també has participat el de Barcelona i molts altres, sí, no? Sí, perquè resulta que, clar, jo he anat cobrint etapes, diguéssim, de necessitats històriques. Què vol dir necessitats històriques? Doncs vol dir, doncs, que, per exemple, clar, jo presentava, era molt tímid, jo,
Hòstia, ja t'he de presentar. S'ha escapat del tot, eh? Que si un concert s'hi ha els músics, s'hi ha allà mica enrere, la gent no estava al cas, si hi ha algú aquí, dels del toque d'atenció. I per això vaig entendre que, havia, que això de presentar era vital per donar el toque d'atenció del públic i els músics. I a partir d'aquí, ho feia molt malament, però per això vaig començar ja a fer el meu estil, que el conservo, de canviar molt els noms dels músics, això és un famós, i per això ja estava a fer això. Una altra cosa històrica, que necessitat històrica, que era fer de mànager. No hi havia ningú en una època, per als anys 70, què vaig fer? Pues fer de mànager, el Tete Montriu, el Lomenet, tots els músics catalans, el Carles Benavent, el Santi Rissa, els Sabaters, la gent de més de, dintre el rock, el pop, el jazz, jo em cuidava de tots. Mm. Què feia? Vaig fer les famoses nits de Cardedeu. Cardedeu es feia les nits de folk i de jazz, a part dels pinatons. Això durava 12 hores, començava a les 8 de la tarda fins als 6 del matí, per exemple. No? I més allà ja muntava festivals. A València, vas estar muntant a València, en clubs de jazz de València. Vas muntar concerts al Festival de Jazz de Victòria, els primers de Castells. Vas muntar una cosa superimportant, que era un homenatge al Tete Montoliu al Festival de Jazz de Sant Sebastià a Noeta. A Noeta per 8.000 persones. Noeta, el circuit de Noeta. Més allà el festival l'estan fent una altra vegada a la Passa de Trinitat. Però el Noeta era un festival molt gran, que a més ja se van de compte que, clar, que els va baixar una mica el baremo del festival, van tenir que tornar a anar als arrels, que era la Trini, la Passa de Trinitat. Escolta, i comentes que has fet de mànager de Tete Montoliu i d'altres, com arribes a fer de mànager? Com els contacta? Ells no en tenien... Bueno, per necessitat, em trobava, escolta, deia, escolta, la tipa, perquè tu no te'n cuides de mi. Bueno, ja, em cuidaré. I bueno, vaig estar molts anys fent-ho, però la fase que més vaig plegar. Perquè més vaig veure dues qüestions, dues, importants. Una, van sortir mànages com els bolets. De totes les més sortien mànages a tot arreu. I vaig dir, bueno, tu ara aquí a competència, no. Jo m'ha de fer idees, fer exposar idees, organitzar coses, festivals, la cava, concerts, ara fer de mànager. I vaig dir, hi havia també la societat econòmica. Què vol dir societat econòmica? Vol dir que hi havia molts músics que deien, home, aviam, aquest mànager, escolta, vols dir que a la part que li toca això, la comissió, no tira més de... I vaig dir, ui... Fora. Jo vaig dir, saps què? Tu ara és el moment de plegar, tu. I vaig plegar de mànager, de promotor, però vaig continuar fent, perquè jo ho feia tota l'hora, eh? Jo estava a la cava antiga. Organitzava, vaig recuperar el Festival de Jazz de Barcelona del 80 al 88. Muntava a Barcelona, feia la cava antiga i feia molt de terrassa, que més ja es van solapar. Vol dir que va ser uns anys que anàvem a tope, a tope. Escolta, en aquests anys no sé quanta gent hauràs presentat en el festival, quanta gent hauràs fet la presentació aquesta que tu facis sempre improvisada i amb el teu estil que tu dius. Quanta gent, no sabem quants, no? De tots aquests, quin és el que t'ha fet més il·lusió, més t'has orgullit més de presentar? Molts. Home, hi ha una figura de jazz que va vindre a la cava antiga, que era un tal Ben Wester, que era un músic de dalt de tot. El que aquest home estava molt justet, molt delicat, i que encara es va vindre a la cava per mediació d'un músic americà que vivia a París, i va dir, Valentín, si quieres, tengo Ben Wester, viene a gravar un disco en Barcelona, amb el Tete Montoliu, que van gravar a la sala del poble nou, l'Aliança. Diu, si vols, pots fer i pot tocar la cava. Diu, home, no m'ho crec. I va venir. I ja explica una neta de ràpida. Tens 2 minuts, sí. Una neta bona. I aquest senyor... Un i mig millor. Sí, aquest senyor el ben bé ser allà i els de la discogràfica va dir, Valentí, sobretot una cosa, aquest senyor no pot beure ni una gota d'alcohol. D'alcohol, perquè està molt justet. I vaig dir, bueno, no pateixi. Vam fer el concert, molt bé, aquest senyor, i quan acaba el concert se'n va anar a la discogràfica i em ve el ben vestit i diu, vostè, va dir, aquest és el de les cireres, que era jo. Valentino, és possible que tu vies? I vaig dir, no, bé, no vull, no. Tu vies no, que tu és l'alcohol. I després me'l vaig mirar i vaig dir, home, que pobre home, ja, aquesta edat, acaba de tocar. Se'n va a l'hotel, dues cerveseres, aquest home no se'ls van veure. I vas donar? Espera, que acabes, el capilar és molt bo. I dic, vale, i dic, Ricard, i el Ricard, ja, dic, escolta,
embolica amb dues cerveses, amb una avantguàrdia, nen, perquè tens una avantguàrdia aquí, sí, les embolica, i al moment d'entrar li dic jo, ostres, tu, i amb aquest tio arriba a l'hotel amb les dues cerveses, què passa, què passa, què passa? I l'obridor, i vaig dir, i davant dic, Ricard, va tu l'obridor, i dic, sí, no, no, i se'm va treure un de la butxaqueta d'aquí, l'obridor. Que el portava ella. El portava ella aquí. Molt bona aquesta. Escolta, i algú que no hagis dut mai o que no s'hagi pogut arribar a contactar i et faria il·lusió que vingués aquí al festival? Home, els morts, molts que són morts. Bueno, ja. Home, dels que ja no són morts. No, els... ara, no, bueno, hi ha molts, hi ha molts, molts, molts. Molts. Clar, jo, home, jo li havia de portar el Coltrane, el John Coltrane, el Shelley Parker, la Billie Holiday, el Lee Morgan, però aquests ja no van arribar aquí. Però que, jo et diré una cosa, jo quasi... amb la meva història personal, entre la de Barcelona i la de Terrassa, els músics que han arribat a 20 internacionals, que han vingut tots. Que han vingut tots, tots, han vingut tots. Valentí, ens queden 4 minuts. Deixa'm preguntar-te per la llibreria. Perquè... Sí, home. Fa temps. Trobes a faltar el fet de... Total. Sí? Sí, perquè saps què passa? Que jo em trobo gent al carrer, clients, i diu, Valentí, anem a la llibreria. I vaig amb ella aquell moment de tristesa i dir, ostres, tu ja... Jo sempre m'havia dit, cara, jo sempre m'havia apretat, jo puc apretar un botó? Deixes d'apretar un botó? I apretes un botó? Clar, ja ho sé, no, el tros del tempo, bueno... Doncs, ah, no l'hauries tancat? Doncs no, no, i és tant, doncs, la llibreria va ser una època... Els 18 anys meus últims a la llibreria, que va ser un homenatge als meus pares i a la meva germaneta, i un homenatge a posar la llibreria tal com era, com el va posar el meu pare al principi. Ara, el teu pare el tenim amb cap gros, el sí, recuperarem, home, ara. Sí. El fet de veure el teu pare cap gros també t'ha fet... Home, tant, home. És tota una melancolia, és tota una... Home, tota una vida, una vida. Aquelles piles de llibres, eh? I dius, és que el que passa és que ens trobem aquí... Estem en un moment històric d'etapa de la vida que te'n dones compte que passa molt, passa tan ràpid que, a més, que no te'n recordes de les coses i de les persones. És una pega, eh? I quan te'n recordes, ostres, tu, quan vaig al carrer i trobo gent clienta de casa, ostres, aquells llibres, tu, ara què? No podem anar enlloc, perquè aquí... Que les llibres ara, respetant a tothom, són molt massificades. Ah, clar, no. Vas a una llibreria ara i la persona que et trobes té de tocar el botó, per si m'hi hagués un llibre. Ah. I jo vaig tocar el botó aquest d'aquí. Aquest d'aquí, aquest. Ah, el teu pare, que allò deia, no, vingui demà, allò deia. No, no, jo també ho vaig aprendre, eh? Vaig aprendre a memoritzar tot el que hi havia a dintre. Si havia, vam arribar a magatzemar mig milió de llibres, a totes les èpoques, i veia de tu. Jo tinc de saber que tot el d'abans, tot l'antic i tot el modern. Clar, això vol memoritzar molt. Valentí, ara sí que ens queda un parell de minuts. No m'agradaria acabar sense comentar... La mort d'un amic teu, del Juli Soler, bueno, això... que de fet va ser nomenat Premi Nacional de Gastronomia fa 15 dies. Juli Soler era... Quina relació teníeu? El Juli Soler érem, clar, s'ha mort, íntims amics, vull dir, dels que tinc jo pocs íntims amics, aquest era un, Juli Soler, terrassenc, de pro, i que a més, doncs, bueno, tota la famosa història del Bulli, que jo vaig participar a la primera època, vaig estar amb ell, participar-hi, i després va anar al Fran Adrià, i als últims anys ja no hi era tant. Però i més va estar lligats musicalment, perquè el Juli ha tot l'aspecte musical, que ell doncs va muntar un concert molt important a Terrassa, al Cine Rambla a l'època, als anys 80 amb Stanley Clark, i més ell doncs va ser un dels innovadors, ara que està tant al dia, els DJs, el Juli era un DJ total, actual, modern, supermodern. I a més era un home que sabia molt sonoritzar concerts. I l'acabava perquè llavors no trobava persones especialitzades en sonoritzar un concert. I el Juli l'agafava i estava al Bulli i em venia a sonoritzar la taula. Home, aquí vam fer el xicoré i va estar sonoritzant per ell. El Juli era un crac, era un tio que fora de l'època. Era un tio que va viure una època, anava tan avançat que ningú podia seguir. I era un home avançat al temps, i per això el Bulli, va estar, va ser... Ell va ser l'executor. I la guinda va ser el Ferran Adrià, però l'executor va ser el Juli. Jo, des d'aquí, amb ell i la família, li dic, doncs, que descansi en pau i que, bueno, i que va ser una gran amistat. Tinc una pena molt grossa. Estem parlant del Capgròs, però tinc la pena interior, vull dir, anar a l'enterro,
i evidentment doncs d'aquest gran amic, o sigui, Juli Soler, Lou. Val, doncs gràcies a Valentí per aquestes paraules també per en Juli Soler. Hem de marxar, ja se'ns ha acabat el temps. Gràcies per parlar del jazz, de la llibreria. No hem pogut parlar de la moto, però bueno, hem esperat tantes vegades que ja ho sabem tots. Ja ho sabem tothom. Ja ho sabem tots. Un dia parlem del cotxe. Quin cotxe? El cotxe del meu pare. Ui, ja donarà per un altre dia. Valentí, gràcies i enhorabona per aquest Capgròs. A tu, a vosaltres. I a vosaltres ja marxem de vacances i que vagi molt bé, molt bon estiu i fins aviat. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.